El grup municipal de la CUP en suport a la iniciativa legislativa popular de proposta de llei de declaració del Parc Natural del Montseny, de paratges naturals d'interès nacional i de reserves naturals integrals, coneguda com la ILP Montseny. Val, doncs Roser. Molt ràpid. Hola, bon vespre. Sí, una vegada més tornem a parlar del Parc Natural del Montseny i de la necessitat de protegir-lo. Es tracta d'un parc amb una ubicació privilegiada, estem molt a prop de Barcelona. La normativa que el regula ha quedat del tot obsoleta i d'aquí s'han generat uns buits legals per on s'escapen moltes irregularitats. És per això que la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny, juntament amb altres entitats ecologistes, han presentat una proposició de llei per regular els nivells de protecció del parc. Per això avui aquí des de la CUP instem aquest ple a donar-hi suport i aprovar aquests acords. El primer és donar suport a la proposta de llei de declaració del Parc Natural del Montseny, de paratges naturals d'interès nacional i de reserves naturals integrals, ILP Montseny. En segon lloc, fer una crida a les persones majors de 16 anys que compleixin amb els requisits exigits per la llei a donar suport a la ILP Montseny, signant els plecs de recollida de signatures quan se sàpiga dia, hora i lloc. En tercer lloc, comunicar aquests acords mitjançant la seu electrònica municipal, el butlletí municipal i els mecanismes de comunicació amb la població habitualment utilitzats i mitjançant nota de premsa als mitjans de comunicació locals i comarcals. En quart lloc, instar el Consell Comarcal del Vallès Oriental a donar suport a la ILP Montseny. I en cinquè i últim lloc, comunicar aquests acords a la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny, a DEPANA, a Ecologistes en Acció i a SEO BirdLife, i a la Mesa del Parlament de Catalunya també. Per part dels grups. Diego. Sí, no? Bueno, nosaltres des del PSC entenem que l'ordenació d'aquest espai tan important cal que compti amb la participació també en el seu disseny de la Diputació, que és el que segueix gestionant i dedicant recursos, la Diputació de Barcelona i la Diputació de Girona, i a més del Govern de la Generalitat. Això està dintre del Parlament de Catalunya, no va entrar la llei el mes que ve farà un any, i entenem que aquestes coses tan importants s'estan treballant a un nivell molt alt. Això no vol dir que no hi participem, però en principi ens abstenim. Val. Per part d'Esquerra. Bona nit. Estem molt satisfets que s'engegui una iniciativa com la ILP per la salvaguarda del Montseny i estem convençuts que calia aquesta iniciativa i que cal un pla especial per a la protecció del Parc Natural del Montseny. També volem reconèixer l'esforç que s'ha fet per part de tots els col·lectius que han engegat aquest procés, però el nostre grup municipal s'abstindrà en la votació de la moció principalment per dos motius. Primer, creiem que les iniciatives exposades a la ILP són massa proteccionistes i impedeixen el desenvolupament social del parc, la gestió dels recursos naturals i el benefici econòmic que sosteniblement pot aportar al parc. I segon, aquesta iniciativa no ha tingut en compte l'opinió dels representants legítims de la gent que viu al territori, que són els seus ajuntaments, i per tant aquesta ILP s'ha fet sense tenir en compte una part molt important de la seva població i sense la participació de la seva ciutadania. Creiem que aquesta proposta d'ILP pot ser una bona oportunitat perquè tots els sectors arribin al consens necessari per equilibrar la protecció i l'aprofitament sostenible i que faci possible l'automanteniment. Administracions i propietaris han de seure i parlar de com fer-ho possible. I creiem que no val protegir fins al punt de fer intocable allò que requereix un pla de manteniment adient a la protecció proposada. Per això el nostre grup s'abstindrà. Per part de Junts, trobem necessari, tal com s'ha comentat, que cal, a més després de la sentència del Suprem, trobar figures de protecció que actualitzin la realitat del Parc del Montseny, també perquè el paradigma ha canviat, també socialment,
ambientalment i celebrem que hi hagi un estudi profund en aquesta proposta d'ILP. Nosaltres, de fet, com a govern municipal hem facilitat a les entitats espais per recollida de signatures, com ara mateix a la Rectoria Vella, amb l'exposició del Romànic del Montseny la gent pot accedir a signar, o hem facilitat evidentment qualsevol mena d'actes per tal que la gent hi pogués participar. No volem obstaculitzar, ara sí que és cert, com deia el Pep, que a nivell de municipis del Montseny, per exemple, i comentant-ho amb diferents alcaldes, hi ha una mica de malestar, potser per no acabar de trobar una fórmula potser que el territori n'estigui plenament convençut. Jo crec que la ILP amb l'abstenció tira endavant i crec que trobarà, espero que en el tràmit parlamentari evidentment trobem els encaixos on tothom es trobi prou representat i escoltat, i simplement això. Per tant, el nostre grup també s'abstindrà. Gerard? Bé, entenc que la moció s'aprovarà igualment. En tot cas, lamentem que els grups d'aquest ple municipal no hi donin suport. Tenim maneres diferents d'entendre el que és el desenvolupament social del parc i la relació entre l'ésser humà i la natura. Creiem que en els últims anys s'han fet intervencions o intents d'intervencions que s'han intentat disfressar de desenvolupament social del territori, però que han sigut extensions d'asfalt o intents d'expandir l'asfalt que anaven en benefici d'uns determinats particulars o d'uns determinats negocis. Per tant, entenem que aquesta visió de que la ILP frena el desenvolupament social és del tot esbiaixada. Pel que fa a la Diputació, que en aquests últims anys ha estat gestionant els accessos i la informació del parc, pensem que és vergonyant que un parc amb tanta pressió antròpica com té, o una muntanya amb tanta pressió antròpica com té el Montseny, doncs la Diputació no hagi estat capaç de regular adequadament els accessos. Ja no parlem del que comentava abans de les obres que s'han intentat aprovar, etcètera, sinó els accessos. És a dir, el que succeeix aquí, cada vegada que cauen 4 volves de neu, cada vegada que surten els primers bolets, cada primavera que comença a fer bon temps, em sembla que és lamentable i que en tots aquests anys la Diputació no hagi estat capaç de fer això. Potser ara no estaríem en aquesta ILP si no s'haguessin succeït aquestes dues coses. Un intent de disfressar desenvolupament social certes expansions que no van en aquest sentit, i una bona regulació dels accessos de tota la gent que cada cap de setmana puja en aquest parc. Si això no hagués succeït d'una altra manera, potser ara no estaríem presentant aquesta ILP. En tot cas, la iniciativa legislativa popular el que pretén és que això es porti al Parlament i es debati, és a dir, que aquesta proposta que es porta al Parlament no es té per què aprovar tal com està escrita. Ens sembla que és un exercici de democràcia, un instrument de democràcia participativa que té el nostre país, el de les iniciatives legislatives populars, i ens hagués agradat que, malgrat algunes discrepàncies amb el text actual, els grups municipals d'aquest consistori haguessin donat suport a la iniciativa legislativa popular, és a dir, aportar al Parlament aquesta proposta de llei perquè es pugui debatre i perquè es pugui aprovar amb les esmenes que convingui. En tot cas, és la gent que li ha de donar suport. Nosaltres no obstaculitzem res, al contrari, de fet hem facilitat que les entitats tinguin tots els canals disponibles i no ens ha molestat sempre si calia publicitar-ho. I bé, com a grup municipal entenem també per posicionaments de companys del territori que això, deixem fer tràmit, no ens adherim fervorosament perquè de fet la ILP és de la gent i esperem que sí que arribem a actualitzar les polítiques de protecció del parc, perquè és cert que ens hem de posar al dia davant de diferents
casuístiques. També fer potser una anàlisi més a fons de l'activitat socioeconòmica, del desenvolupament rural, de què passa amb els camps de conreu que s'estan abandonant i que formen part de la riquesa i de la biodiversitat del parc, que és molt més complexa que tot plegat, però en tot cas entenc que hi ha algun comentari més per part dels grups, que queda aprovada amb els vots, 3 vots a favor i 14 abstencions. Per tant, assumim evidentment el contingut de la moció en tant que publicitar els acords i fer-ho extensiu a la població.